Un nou propietari ens ha confiat un altre pis per llogar. El que passa que en aquest cas té molta pressa i el vol llogar demà mateix. Nosaltres, evidentment, cap problema. El que passa és que abans hem de fer un pas previ, i és que com aquest pis no l'hem portat mai, sempre hem de fer una revisió i un posterior inventari. Revisar aixetes, panys, calaixos, armaris, que tanqui tot perfecte. Fer una revisió general de l'habitatge on puguem comprovar que tot funciona correctament. I segon punt, l'inventari. Fer fotografies de tot, els electrodomèstics, anotar les marques, els models, etc. Com estan, en quin estat estan. Aquest inventari, on explicarem l'estat real de l'habitatge i on tindrem fotografies de com s'entrega l'habitatge, s'adjuntarà al contracte. I d'aquesta manera no hi haurà discussions el dia de la sortida del llogater d'aquest habitatge. Perquè, evidentment, aquest inventari estarà signat per les dues parts el mateix dia que es firma el contracte. I a l'inventari afegir les fotografies amb les lectures dels comptadors d'aigua, llum i gas si n'hi ha. Un inventari ben fet és com una assegurança de futur. Més fotos ara, menys drames després. Vols jugar al teu habitatge? T'ajudem a fer-ho bé.